President, diputades, treballadores al Parlament i treballadores del Parlament, com a qüestió prèvia volem enviar tota la solidaritat a les companyes de la intersindical CCC, que en l'actual moment es troben en una situació judicial, en una demanda presentada que pretén il·legalitzar el dret de vaga i que demana una indemnització de danys i perjudicis, única i exclusivament per fer allò que en bona mesura li correspon als sindicats, que és poder representar els treballadors i les treballadores i fer convocatòries de vaga. Tota la nostra solidaritat amb els companys i les companyes de la intersindical CCC. També, per avançar, volíem deixar molt clar que, evidentment, més enllà del que significa la intervenció amb el 155, element que no hauria de ser discutible, i més enllà que el decret llei vingui des del govern de l'Estat espanyol, nosaltres votarem a favor d'aquesta convalidació. Però volíem fer també una explicació dels orígens, i no únicament dels orígens formals, sinó dels orígens materials. I els orígens materials no són realment ni tan sols els que estem aquí o les que van estar aquí anys enrere. Són les polítiques de la Troika, que diuen en un moment determinat el que s'ha de fer i que s'executen posteriorment per diputats i diputades. I volem insistir també que ja se'ns deia, no únicament el 2012, per cert, també el 2010, i algú hauria de recordar que estàvem votant aquí el juny del 2010, que suposava menys el 5% del sector públic. Algú ho hauria de recordar, perquè no tot va començar el 2012, aquí també es va aprovar el 2010. Ens deien que això serviria per que el sector públic estigués en una millor situació i per remuntar econòmicament. Desgraciadament, la realitat que viuen les classes populars no és aquesta i el patiment quotidià, evidentment, és la realitat dels nostres barris i les nostres ciutats. Volem també, això sí, parlar de qüestions que no són purament de fons, sinó també formals. I en la formalitat, l'aprovació d'aquesta norma té una empara habilitant en dues actuacions: la del Partit Popular al govern espanyol i la del govern d'aquell moment a la Generalitat de Catalunya. Per cert, actuacions absolutament il·legals. Il·legals, en primer lloc, perquè suposava el caràcter no retroactiu de les normes desfavorables. És a dir, allò que ja s'havia generat, que era la meritació de la paga extra, s'expropiava. Curiosament, què es diria si des de la CUP estiguéssim expropiant efectivament per part del Partit Popular? Ells sí que van expropiar drets dels treballadors i de les treballadores públiques. I també, i s'ha dit així per instàncies internacionals, fer unes actuacions que suposaven ni tan sols respectar la consulta amb els representants dels treballadors i de les treballadores. Pel que fa a la qüestió concreta del que avui convalidarem, no voldríem tampoc oblidar, i ja s'ha fet referència, que va haver una resolució, la 7-11 del Parlament de Catalunya, que per una banda recuperava, o més ben dit, deixava molt clar que s'havia de recuperar la paga del 2012, però també establia d'altres obligacions. I en les altres obligacions, entre d'altres, estava que es convoqués la Mesa General de la Funció Pública i que es presentés un calendari de recuperació de les pagues eliminades el 2013 i el 2014. Nosaltres no direm que aquesta mesa no s'ha convocat, perquè tenim coneixement de què s'ha convocat, però el que sí que demanem és que ja és possible i que abans era possible, abans del 155, però fins i tot parcialment a través del 155 o amb la realitat del 155, subscriure un acord amb els representants dels treballadors i de les treballadores, encara que sigui condicional en la forma que es farà el pagament. Per tant, el calendari i aquella obligació que emanava d'aquest Parlament de Catalunya és possible fer-la. Dient també que això no es fa perquè ni a nivell estatal el Partit Popular té cap tipus de sensibilitat sobre el sector públic, ni aquí el que fins ara era el govern de Junts per Sí, l'anterior legislatura, considerem que estigui demostrant absoluta sensibilitat vers els treballadors i les treballadores del sector públic. I des de la CUP Crida Constituent diem d'una manera molt clara que únicament tindrem una societat de justícia si s'aposta per un sector públic fort i que, evidentment, també passa per tenir aquest sector públic fort, que els treballadors i les treballadores tinguin unes retribucions dignes. I no únicament unes retribucions dignes, sinó una estabilitat laboral. No pot ser el nivell de temporalitat que tenim al sector públic, mal endèmic, que es ve mantenint, que tothom, totes venim aquí a dir que estem en contra, però que no posem mesures efectives perquè deixi de ser una realitat en el sector públic. Sens dubte, sí a recuperar la paga que el govern del PP va habilitar per eliminar i que després va executar el govern de la Generalitat de Catalunya, però sens dubte també construir un sector públic com a pal de paller de la República. Dient d'una manera molt clara, no construirem república si no tenim un sector públic potent i no construirem república si no oferim uns serveis públics de qualitat per a les classes populars. Gràcies, senyor Aragonès. A
Avui, 25 d'abril, volem recordar al País Valencià, com sempre, que el sud és el nostre nord. I també volem recordar algun nord, i algun nord és què estem discutim avui, sobretot ho diem per respecte a qui ens veu a través de tots els mitjans de comunicació. No estem discutint pròrroga de pressupostos que ja estan prorrogats, estem discutint una altra cosa ben diferent, que és cobrir pressupostàriament noves necessitats. Que, per cert, avancem que votarem en contra, però evidentment la CUP està absolutament a favor, o podria estar a favor, de cobrir pressupostàriament noves necessitats. No estem, per cert, en contra de l'endeutament públic, però volem deixar molt clar que la centralitat del que avui segurament es convalidarà, el que tenim és normes d'estabilitat pressupostària del Reino d'Espanya, per una banda, així com els fons o els fons de liquiditat autonòmica, el que anomenem FLA. I això és, fonamentalment, la norma que es convalidarà avui. Diem d'una manera molt clara, el deute públic pot ser un element de finançament necessari per desenvolupar uns serveis públics de més qualitat i nosaltres, per tant, no estaríem en contra. Dient també, i és la centralitat per la qual nosaltres votarem en contra, el mal anomenat deute públic amb les normes d'estabilitat pressupostària del senyor Montoro i amb el que significa el FLA no és cap inversió, és una absoluta hipoteca pel futur del nostre poble. Establim d'una manera molt clara que si parlem de necessitats financeres hem de parlar del deute i del que significa el deute. Ja s'han donat xifres aquest matí al llarg d'altres intervencions. El 2007, un deute públic, com han anomenat deute públic de la Generalitat de Catalunya, de 15.000 milions i en l'actualitat 77.000. Sisplau, mirem la significació d'aquestes dades. Però també diem que l'acceptació del FLA significa que hi ha una intervenció econòmica a la Generalitat de Catalunya per part de l'Estat, absoluta. Això sí, assenyalem o assenyalem que el que significa el FLA fonamentalment és anar a rescatar aquells deutors que hi havia respecte a la Generalitat de Catalunya i anar a blanquejar deutes. Deutes que podien anar acompanyats d'un anàlisi, nosaltres parlem i hem parlat moltes vegades d'auditoria, per veure si eren il·legítims o il·legals. I traslladem d'una manera molt clara. És possible sortir del FLA? És possible inaplicar el FLA? És possible incomplir el FLA? Nosaltres diem que sí, però a la vegada d'una manera molt sincera també establim que per això s'ha de tenir un pla alternatiu. El Principat no pot ser Grècia. S'ha de tenir un pla alternatiu que passi per construir república. I construir república també, i és essencialment, sobirania tributària, que els catalans i les catalanes decidin sobre els nostres impostos, sobre la totalitat d'impostos, sobre les seves formes i les seves característiques, banca pública pròpia, però també control de capitals, política monetària i l'essencial, poder anar a negociar de tu a tu amb el Banc Central Europeu. Com l'altra alternativa és romandre sota el FLA, el que significa això és que no podrem garantir serveis públics de qualitat. És la realitat per les properes generacions si ens mantenim al FLA. I una altra realitat, la de manca de sobirania política d'aquest Parlament. El FLA també significa això. Per tant, nosaltres com a alternativa diem d'una manera molt clara, no anem a sotmetre'ns als dictats del Ministeri d'Economia del Reino d'Espanya, sinó anem a construir república, construir estructures pròpies per situar-nos en una posició de força i de possibilitat real d'impagament del mal anomenat deute públic. I fem una crida als independentistes d'aquesta cambra. Que tinguem molt clar, tots i totes els independentistes, no construirem república si no tenim sobirania real i no tenim polítiques socials per a les classes populars. I també ens dirigim als progressistes d'aquesta cambra. No és possible realitzar polítiques socials si ens mantenim en els dictats del que significa, per una banda, l'aparell de l'Estat espanyol i del que significa, en totes les seves expressions, la Unió Europea i la política de la Troika. Volem fer una petita referència al PSOE o a la referència del PSOE més l'antiga Unió en aquest Parlament. No m'he entès l'obsessió que tenen amb la CUP. Això sí, ens agradaria que ens diguessin quines polítiques socials que ha plantejat la CUP vostès estan en contra i per què ahir, juntament amb Ciudadanos, amb el PP i amb el PNB facilitaven l'aprovació, evidentment, d'una normativa que ens portaran al desnonament exprés. I per què vostès han aplicat durant 30 anys contrareformes laborals i polítiques fiscals contràries als interessos de les classes populars?
responguin sobre això. I per últim, dient d'una manera molt clara. Silenci, sisplau. Ja veig que no hi ha possibilitat que tingui una intervenció en respecte d'aquests diputats, aquests sis diputades, dient d'una manera molt clara. Evidentment que nosaltres no volem ni un dia més de l'aplicació del 155, millor avui que demà que s'acabi el 155, però diem més. Se li ha quedat el temps, senyor Aragonès. A la realitat, què significa, i vaig acabant, senyor president, el FLA és no tenir una expressió mínima de sobirania. Sisplau.